Hola, molt bona vesprada. Sí, estem en l'hotel RH Bairen de la platja de Gandia per a encetar el test de magasin a Telesafor. Avui tornem a parlar de la cursa de la dona de Gandia, que tindrà lloc el pròxim dia 31 d'aquest mes de març. I ja sabem que per segon any L'equip tècnic d'aquesta casa, Teresa farà un ampli desplegament tècnic per a oferir-los en directe aquesta cursa de la dona eh, però hem d'anar calfant motors. Així és que en el magasin tornem a parlar de la cursa de la dona i ho fem des de diferents aspectes. Per exemple, eh, tindrem diversos convidats. El, un d'ells és Miguel Ángel García, que és l'entrenador personal que s'encarrega dels entrenaments. Continuem amb marxar els entrenaments. Continuem. Han fet ja uns quants i continuem fins al diumenge antes de, del dia de la cursa al costat de la Guàrdia Civil, allà estarem entrenant tots els diumenges. Se separar, perfecte. I també anem a parlar de la cursa de la dona. Eh, des d'un de poc aquí, aquelles dones que treballen per a que la gent s'anime a participar, eh, com per exemple tenim així a Merce, Pepa i Clara, que són tres dones que, que això, animen a la gent. Com es fa per a que la gent s'anime a participar? Jo motivant-les molt i que elles també es motiven perquè és ideal que vinguin a la cursa. Motivació? Igual, igual que ella, pensa igual, el mateix. Perfecte, doncs pues això conteu ara. Així és es que parlem de la cursa de la dona de Gandia en el test de magasinat de l'Esafor. 31 de març. Esa és es la data eh, que estem eh, tenim en mente perquè arriba la 12 edició de la cursa de la dona en Gandia. Ja sabem que aquesta casa eh, estarà recolzant al 100% aquesta cursa perquè Telesaforio oferirà en directe eh, la cursa de la dona, també per streaming, en la web telesafor.com. El pròxim dia, 31, eh, des de primera hora del matí. Ja anirem concretant l'horari. Eh, parlem de la cursa de la dona de nou perquè ja sabem que estan realitzant els entrenaments eh, per a preparar-se físicament, eh, cal tindre en compte les inscripcions, si és que per donar la informació per part nostra que no siga. Però això vindrà després, perquè no va parlar amb responsables i gent que també està implicada en l'organització de la cursa, però volen tindre un una visió diferent, perquè hi ha moltes dones que fan que també siga un èxit aquesta cursa de la dona, com per exemple les dues dones que, que m'acompanyen, eh, Pepa Arbona, Pepa, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. I també amb nosaltres eh, Merche Carbonell, Merche, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, eh, Pepa Arbona, de Villalonga Gym Pepa, en, i Merche, eh, de Gym La Baidina, al poliesportiu de tavernes de La Baidina. D'acord. Eh, vosaltres m'han dit que sou dues de les dones que més gent atrau, aconseguís que s'escriga per a participar en la cursa de la dona de Gandia. Això és veritat? Bé, bueno, sí. sí, perquè jo, per exemple, en un any ja porto pues, quasi 160 dones inscrites. Mm -hmm. O sigui que un número que va en augment i, i això és el que fa que, que la cursa pues, doni pas a que la, la gent, les dones en aquest cas, puguin participar des de Xucutiués. Clar, eh, perquè en aquest cas, Pepa, eh, porteu ja molts anys, després anirem des de quan, tal, eh, i sabeu perfectament les raons, els motius que, que transmetre a les dones per a que participin. És important saber motivar-les, no? Perquè n'hi ha molta dona que igual, moltes persones que s'assusten, Uf, una cursa yo no estoy preparada pero ya que saber A ver, esta cursa claro al estar en modo también caminar tranquilidad uh -huh. moltes persones més majors, joves, xiquetes, que no estan acostumbrats a córrer, és ideal per a motivar-les. Ah. I gràcies a aquesta cursa, molta gent està iniciant-se a córrer, a practicar esport, perquè veuen que es pot, poden arribar. Entonces, és una festa, també sí. preparem algun dinar després, quedem totes. No sé, és una cursa molt fàcil de fer, molt familiar, perquè aprofites per anar en la tua filla, nets, o siga, les amigues, cosines... Entonces és, és tot una festa i està molt bé, molt bé, molt ben animat també, per cert, i molt bé. Participes, és una una activitat saludable, eh, d'amunt eh, col·labores en una en una causa solidària i ese comboi que suposa la la família perquè vosaltres, eh, des de quan participeu? Pues jo des de la segona edició. Bueno, el grup nostre de tavernes, des de la segona edició, ni ha va gent que vas començar el primer el des del primer any. Uh -huh. però nosaltres, el que és el grup en si, sí, a partir del, del segon any ja hem estat tots els anys. sense años, se faltar sense cap fallar, Sense, fallar, uh -huh. sense fallar. En el teu cas... Sense... Ha passar? passat igual, igual uh -huh. tinc clientes del primer any, però jo des del segon. Hasta uh -huh. ara, hasta ara, clar. I se recordeu d'aquella primera vegada? Ah, sí, sí, <laughs> sí me'n me recordo que era en el carrer lector uh, Onixia, en el carrer ah. on de l'entrada de la, la, la plaça, i entonces allà va ser, bueno, impressionant. era impressionant. Eren poqueta gent, però sí. bueno, eren molt acollidors i en canvi ara, bueno... Clar, això anava no a dir, d'aquelles primeres edicions fins ara, que se superen les 8.000 participants, molt, molt, clar, veure aquesta massa multitudinària, suposa que estar ahí és una qüestió que, que no sé, que, que de satisfacció. Sí, sí de, satisfacció i a més veus que cada any han anat la gent, han anat apuntant-se, han anat participant, han anat disfrutant de lo que és la cursa, que això és mm. molt important també. Bueno, I sabem que la cursa de la dona hi ha diferents possibilitats per a participar, perquè hi ha diferents categories. Eh, en el vostre cas, com, perquè tu en família, Sí, però jo també he corregut, també he entrat ah, a les primeres, però no, no, no he guanyat el això, sí, sí. però que entre les primeres. Sempre he anat caminant més en la família. Este any mm. m'ha a córrer, la veurem. En, en, anem en colla, tota la sí, família, no? Sí, però és que jo vaig animant a les clientes, entonces més o menys m'arrime a elles, no m'importa guanyar, no vaig tampoc a fer temps, sí. m'arrime a elles per Correguem un rato, caminem, és que és més disfrutar un poc de Gandia també i, i no sé, és diferent. Sí, en el teu cas... Igual, igual, igual. Jo vaig en companyia de la meva família i en companyia del grup de les dones de manteniment que van caminant és gent major, gent que potser, pues, eh, per exemple, la meva mama farà és 88 anys, 89 anys. Això m'ha dit, que va ser sí. ta mare, quants anys? 89 farà, guai, bueno, farà. I, I s'ha convoyat en guai? I no, s'ha convoyat i s'ha convoyat tots els anys, ah. tots els anys. I l'any passat vam ixir, pues, això, tota la família, en companyia de les, de les dones majors, uh -huh. que elles pues, es costa ja córrer i entonces les motives, el que ha dit la meva companyera, les motives, i vas en companyia d'elles, va un trosset caminant, un trosset trotant, i això elles Y además, la fiesta que tenía no que después mandan de dinar. Creo que sí, entonces. La verdad es que, sí, es, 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 sí. lo, el que es, es el que lo importante es estar, participar, eh, formar parte de, claro. de esa fiesta, de ese convoy. Eh, porque es, eso es pasarlo bien, ¿no? En definitiva, es estar sí, de pasarlo es, bien. Es disfrutar del matí estar en, en la familia, estar en las amigos estar en los compañeros, estar en unos tres grupos que lo mejor de año hemos mostró, allí. Es, es lo bonito. Lo bonito de la cursa es eso. Mm. el fer tots una gran família bueno, eh, vosaltres també, Paco Merche jo sé que vosaltres sabeu que n'hi ha entre més el que suposa una cursa, això és eh, entrenaments previs, a més, en tu cas Merche, eh, sí. des de l'organització s'han coordinat una sèrie d'entrenaments mm. previs, en tavernes has estat tu ahir, no? Sí, en tavernes està farà 15 dies i va ser la primera edició que es va fer l'entrenament en tavernes, eh, l'acollida va ser bueno, bestial, les dones es van motivar molt més, van estar super més uh, ganes de córrer bé, ja tenien sí. ganes de que vinga el dia de la cursa, o sigui que molt bé, molt bé. Esperem que l'any que ve se continuï fent i que sí. cada any vaig augmentant més el, el número de participants. Doncs pues ara sabrem si l'any que ve la idea és continuar claro. perquè anem a seguir ara la segona part d'aquest programa. Continuem parlant de la cursa de la dona. N'hi ha alguns responsables també, estarà la Miguel Ángel García, entrenador personal, que s'encarrega també dels entrenaments a en Gandia i Lídia, que és la responsable de comunicació, li direm, escolta, això l'any que ve continuarà, a veure com us dic. Molt bé. Moltes gràcies gràcies, eh, i Pepa, per estar amb nosaltres. Vale. Eh, enhorabona tu, bé, i, i, agrair-vos eh, com a part implicada en la cursa de la dona, per formar part d'aquest mitjà de comunicació que va retransmetre en directe la cursa de la dona, eh, agrair-vos el treball que desenvolupeu i per arrossegar a tota aquesta quantitat de dones per a que estiguen any rere any en la cursa de la dona, que és un èxit, Gràcies a gent com vosaltres. Bueno, gràcies i gràcies I a, a totes. També, perquè vosaltres també feu aquesta difusió i això a la gent també ajuda, també ajuda. ajuda. moltíssim. O sigui, entre, entre, tots, entre totes i tots fem en la festa. Exactament. Moltíssimes gràcies a vosaltres. A vosaltres. Gràcies. Fins a la pròxima. I el dia 31 es veiem. Sí, sí, allà vale. estarem. Vale. Sí, sí, allà, allà. Seguim parlant de la cursa de la dona així en el magasin de Telesafor. Seguim amb la cursa de la dona. L'edició número 12, recordem, el pròxim dia 31 d'este mes de març tenim totes i tots una cita per a recolzar a totes les dones que participaran en aquesta cursa de la dona. Dones que ja estan preparant-se físicament eh, per a no tindre cap problema quan arribi aquest moment. Una cursa que, no oblidem, podran seguir en directe a través d'aquesta casa, Telesafor, i també per streaming a través de la web telesafor.com. Anem a parlar ara amb una persona que s'encarrega d'entrenar a les dones eh, prèviament eh, perquè arriben en una bona condició física i també amb una jove, una dona, eh, que sap molt bé el que és la superació, l'esforç i la participació, sobretot en aquesta cursa de la dona. Pili Vázquez, atleta del Club Atletisme Safor de Líquia. Pili, molt bona vesprada. Hola, molt bona vesprada. Bueno, eh, ara es parlarà de la teva experiència com a atleta professional en aquesta cursa de la dona i també dèiem que important participar, però important també, sobretot, preparar-se prèviament. I per això, Eh, tenim a Miguel Ángel García, entrenador personal i responsable dels de entrenaments así, a Gandia. Miguel Ángel, bona vesprada. Hola, bona vesprada Dani. Bueno, tornem a parlar de la cursa de, de la dona. Eh, Pili, Nime. atleta professional. Sí. Eh, no anem a repassar la teua trajectòria, no, no, els teus no, no. premis, els reconeixements. Tu participes també a la Cursa de la Dona, eh, crec que és, no sé si des de la segona o tercera edició, o des de quan... He participat en algunes, no he pogut participar en totes degut als campionats que he tingut. Compromisos. Sí, sí. Però he pogut participar, per exemple, l'any passat, i l'any passat, i crec que en la 12 edició, no ho sé cert, però ah. l'he participat a vegades I, i la veritat és que jo sempre estic esperant tots els anys que vinga la cursa <laughs> I poder, no? perquè, participar. Sí, <laughs> i poder participar, perquè com és en casa i, i sempre hi ha gent que coneixes, vull dir que cada vegada que, que vas per allà correguents eh, veus cares que te sonen, que dius, els meus sí. amics o la meva família, el que sigui. I sempre està guai participar en casa i és especial, per a mi és molt especial. I en aquesta edició 12 podràs eh, esta, el sí, calendari? Sí, sí, sí. Eh, ja he acabat tots els campionats que tenia que fer i ara ho tinc lliure. O sigui, has que, sí que fet, has, fet, has fet l'inscripció? Eh, que no se em passe. No, no s'em passa, no se passa. <laughs> eh, clar, els entrenaments eh perquè tenim a Miguel Àngel eh que està sí. és el responsable, està pues fent totes les classes dels entrenaments. Eh, com estan anant, per cert? Están en Ansuper B, dones de, de todo tipos Ve hasta Pili, que no le faltan falta sí, sí, sí. <laughs> No le faltan ninguna falta. Eh, Vamos, ves, tienen en torno al, al centenar de personas, entre 70 dones y 100 dones. Es grup, un grupo muy amplio, muy heterogéneo, con siempre segut estos entrenamientos. Pues con mm. DIC vienen atletes de élite, como com podría ser el caso de, de Pili, y vienen dones que, que no tienen actividad de normal y gracias a la cursa de la dona, que es lo más importante. important d'esta cursa eh, és l'excusa per a que moltes dones eh, eh, inicien la seva activitat física sí. o sigui que estan anant superbé des del meu punt de vista de moment. Mm. So, clar, és, és, en totes les converses sobre la cursa de la dona, la gent que estigui implicada sempre és aquest aspecte de eh, dones que eh, la cursa de la dona és l'excusa sí. que tenen per a iniciar-se en, la, en la pràctica esportiva i això és una qüestió Clar, clar. Agradable, jo, no? jo, per exemple, eh, conec a, a, moltes dones o amigues o familiars que em diuen es que no l'he feta mai i tinc dubtes si fer-la o no. I jo el desanime perquè és una carrera que, que és, eh, o sigui, sea, és, se pot anar caminant, vull dir que no... Sí no és com una popular que t'inscrius i si t'has d'anar a córrer. Jo crec que és una bona oportunitat per a començar a... Encara que tinguin dubtes, jo sé que si la fan, el 90% de probabilitats que vulguin repetir l'any que ve. Clar, eh, tu ara increíble. la pots fer la primera vegada caminant, sí, l'any que ve ja fas la meitat eh, caminant a pressa. no, a presa. no vaig estar a pressa. Primer, trote, a trote. Ja la tercera ja que has començat a córrer, a córrer una clar. miqueta. Eh, continuen en marxa sí. els entrenaments. Els, els entrenaments continuen en marxa, de fet eh, tenim els últims ja, ja, tenim, ja han passat més de la meitat dels entrenaments uh -huh. i tenim un calendari interessant per davant, per exemple, este cap de setmana, este diumenge entrenem a, a canviem el, el lloc d'entrenament, en comptes d'entrenar al costat de la Guàrdia Civil, que entrenem normalment, entrenarem al camp de futbol de Benirredarà, després la setmana que ve, motiu de la setmana fallera, el diumenge no n'hi haurà entrenament, però n'hi haurà el, dimec, el divendres, divendres, perdó, divendres dia 15, uh -huh i si anem des de la plaça Prado de Gandia i donarem una volta per Gandia visitant la planta i entrenant, entrenarem igualment i l'últim entrenament, tant des de la cursa la dona, doncs, si la cursa és el dia 31, doncs, el diumenge anterior, eh, farem un entrenament que serà l'últim, però que a més tindrà l'especial que vinga, vindrà un altre atleta, un altre esport, esportista professional, mm -hmm. vindrà Irene Garí, que és jugadora del València Bàsquet, sí. i vos donarà doncs, com fa Pili el seu punt de vista de, de l'esport des del punt de vista de la dona, de la dona professional com a esportista, i, i també és molt important, perquè a part que és l'excusa per a iniciar l'activitat física, también nos agradaría que fuera el punt d'inici per a continuar tinguent activitat física, que, que clar. no només d'any en any, de cursa en cursa, tinguen activitat, sinó que d'ací no res tinguen un altre, activitat, un altre objectiu. No? I mm. com Pili és un exemple, Irene Garí serà un exemple, com totes les dones que, que fan activitat física de forma continuada, inclús de forma professional, i l'últim entrenament en Irene Garí serà pues, un entrenament especial. Sí, serà un, un, tant especial. Eh, Pili, eh, parlem de, de dones, parlem d'esport, eh, parlem sí. de solidaritat. Eh, clar, que acaba de dir Miguel Ángel, tu eres tot un exemple d'esforç, de superació, de lluita en l'àmbit esportiu. Estàs contenta pel que fa ja, parlem de la teva trajectòria esportiva, estàs sí. satisfeta? Sí, però... Perquè encara jo, queda. Encara, jo espero que sí, clar, clar. Eh, sí, estic molt satisfeta perquè porto ja 13 anys en el món de l'atletisme. Al principi ho veia com un xoc per a mi i, i he anat progressant a, a plegant a campionats que ni m'esperava i, i la veritat és que estic molt contenta. Mm. Vaig fer, estic fent cross, estic fent obstacles, eh, la meva especialitat són 3.000 obstacles i, i res, els 5.000 lliços. Ruta encara no m'he iniciat al 100% però ho, ho tinc ahir en ment per més avant. Que sempre hi ha un repte, no? Sí, sí, sí. D'això també, de reptes és sempre una cosa dels dos. Sí. La veritat és que l'esport pot arribar a enganxar claro, claro. de la forma positiva. Sí, claro. sí, de, de fet, eh, eh, per al llibret de la cursa de la dona jo he fet un xicotet article que parla justament d'això. Eh, vull dir que una de, forma, de les formes més naturals de motivar-nos, els atletes d'èlit, els, els atletes eh, aficionats, com és el meu cas, o els que no són esportistes eh, habituals, són marcar-nos mo, marcar xicotets reptes. No? Ara mm. estem en la cursa de la dona i és el, el, el següent recte, però quan passa la cursa de la dona, què? Pues, arribar a l'estiu en bones condicions físiques, el de UK nocturno de Gandia, uh -huh. eh, qualsevol activitat que considerem que siga un repte. No, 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 no cal fer un repte molt grandiloquent o marcar-nos fer eh, barbaritats. Eh, només en que tinguem com a objectiu Algo que nos mantenga físicamente activos ya sería un objetivo a cumplir muy interesante. Pensé que ese es el nuestro objetivo. Pensé que ella son ejemplo para eso. Pensé que es muy importante que nos den en que incluir la actividad física en el nuestro día a día nos donará calidad de vida. Y estén hablando de algo muy importante. Entonces, no hay que dejarlo de costar. Perfecto. Estén hablando, Pili, ya facilitas que la gente se agobie, que es potana a caminar, a hacer la cursada. la dona, però jo crec que Pili, com a atleta professional que és d'elit, això d'anar caminant, com que no. No sap. No, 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 no sap. No, sap. no, I, no, pots fer l'ànim. No puc, no puc. Eh, eh, molt de temps eh, fas la cursa de la dona. L'any passat eh, el vaig aconseguir fer en 21 minuts, que és a 3 No sé si será a 3:20 algo aproximado, no no sé exacto. Para que te faches una idea sé si Para que, que pa te faches una idea si tú y yo la esperemos en el último kilómetro, la esperemos allí, es dos esperarla Y ella pasa en el último kilómetro y sprintem el último kilómetro tú y yo nos guanya. Pues no ya sé, no ya falta no, <laughs> no sé, no sé Dios. Sí, no nos guanya, sé. Los dos, nos guaña. La no, verdad es que, es que eh... Sí, es que soy muy competitiva y no puedo ganar a, a... a correr a Espanya, vull dir... Si la fera lo millor en alguna amiga, sempre segur que acabaria anant bé. No, no és que no puc I bueno, ja mos veurem quan arribeu. Sí. Però clar, eh, és compatible. Sí, sí, eh, la clar. gent que va caminant, clar. eh, gent que ho porta en les venes, eh, sí. que no pot eh, resistir-ho i arranca a tota, tota velocitat. Clar. Eh, però la qüestió és disfrutar-ho, no? Clar Siga ja major sí. o menor ritme, però cadascú al seu ritme, disfrutar-ho. jo penso que, que és una distància que està prou vull dir, n'hi ha que anar preparat, no, no és, són 5,9 quilòmetres i jo penso que, que és una distància que n'hi ha que anar preparat, però que es pot disfrutar perfectament i, i no fa falta anar ahí eh, a saco. El eh, millor és disfrutar-la, perquè és una carrera diferent per exemple, a les que jo tinc tot l'any és diferent, és super especial, vull dir que no, no vaig tenir el mateix objectiu que, el, que en les altres, tampoc. Sí. I, I està guai canviar un poquet de... Clar, I sobretot el que deies, l'escenari, veus la teva ciutat, sí. veus Gandia... I, I, sobretot, El fet de veure, ahir anava, el fet de l'ambient, perquè estem parlant de més de 8.000 dones, sí, sí, les sí. que participen. Sí. Les imatges que, que, que no podem tornar a veure, així entre l'estafon en el directe, el dia 31, eh, les imatges són, parlen per si mateixes, és espectacular. Sí. La, cursa és una, una, la cursa de la dona és una festa de l'esport eh, por i per a les dones. De fet, eh, jo miro en enveja la cursa de la dona perquè ah. no puc participar en ella. Eh, jo pense, I els entrenaments són un exemple d'això. Tenim a eh, gent d'èlit que anirà a competir-la i que ben segur pues, intentarà guanyar-la per, perquè com és una, una carrera referent pues, està bé guanyar-la i tindre el trofeu a casa, però n'hi haurà moltíssimes gent, la majoria, de fet. O sea, el porcentaje de élite sí. es muy chicotete en esta y en todas las demás carreras pero en esta incluso menos, en la élite es menos porcentaje sí. ni habrá mucha dona que ni irá a pasar o bé, que correrán mare filla neta y todos les amigues todos les, les cuñades todos les germanes eh, es una festa al final entonces mm. el mensaje que tenía que ferli arriba arriba la gente es que ni hay que, part ha que participar en la cursura de la dona porque es una festa del sport pero a los dones y per les dones i n'hi ha que estar allí, n'hi ha que participar. Sí, a més, fins i tot en carret, encara que ja ens ho va dir Lídia Balada, que era responsable de comunicació, que hi haurà, eh, les dones en carret poden anar també, totes, que tindran sí, sí. un espai eh, concret per a no, no anar eh, pues, trencant un poc el ritme a la resta de participants de dones que no vagin en carret, però totes poden participar. I aquest mateix dia també tindràs feina. Sí, se m'havia oblidat, sí, gràcies. El, mate, el mateix eh, dia eh, farem l'escalfament, Andrés, Fuster i jo, ja serà el tercer any que el farem, 10 minuts antes de la de la eixida, de donar la eixida. Eh, farem l'escalfament per a que totes les que vulguin calfar i sirven preparades isquen a, a, a la cursa. De fet, en el centre més, ja estem parlant tot de que els escalfaments són molt importants mm -hmm. i que, pues, bueno, pues, ficaré el meu granet d'arena, és l'única forma en la que deixen participar el dia de la cursa, que és donant l'escalfament i bueno, i fer alguna cosa divertit i alguna cosa per pujar pulsacions i, i que ningú isca en males condicions perquè així de, si de parat no és lo Clar, ja en el cos una miqueta calenta. En temperatura. Moltes gràcies, Pili. Gràcies per estar amb nosaltres. A Enhorabona, tot el suport, ja saps, des de Gandia, en totes reptes, en eh, les competicions gràcies. en les quals estigues, i a continuar sumant, que jo suposo que ja prestatgeries en casa te faltaran, no?, per anar posant els teus feus. Me'n falte, eh? falten, me'n falten, la veritat és que sí, però bueno. Això és bona senyal. Sí, sí, sí. Gràcies, Pili, per estar gràcies. amb nosaltres. Eh, Miguel Ángel, el dia 30 us veiem. Allí. Gràcies. Vinga, gràcies, vinga adeu, gràcies. gràcies. La cursa de la dona anoten, si encara no ho saben, és el pròxim dia 31, Cursa de la Dona a Gandia, l'edició número 12, i també recorden que si no poden participar per qualsevol cosa i no volen perdre la festa que suposa, poden seguir-la a través de Telesafor en directe o per streaming a través de la web telesafor.com. Avui hem volgut parlar de nou de la Cursa de la Dona. Fins al pròxim magasin.